Vinga, doncs aixequem el ple. Aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió anterior. Hi ha una coseta que voldríem comentar, ho comentarà la Roser. Sí, quan vaig preguntar sobre l'ordenança de civisme, va contestar el regidor Montaner que estan elaborant una ordenança i en el proper ple esperem aprovar-les. No tal com està aquí, que posa que hi estan treballant. O sigui que no queda reflectit la resposta a l'acte del compromís de poder portar l'ordenança cívica al proper ple. A partir d'aquí no s'ha portat. Hi estem treballant, però evidentment encara no la tenim finalitzada i per això ja no us vam convocar a la comissió. No, però està bé que els actes posi el que es diu, simplement és això. I si es va dir això, doncs es diu això. Vull dir, no té més que res, perquè és aquesta puntualització i ja està. Bé, res més? Vale. S'aprova amb aquesta esmena. Llavors, alcaldia, presa de possessió del càrrec de regidor del senyor Fèlix Salat Sánchez. Llegeixo una mica això. En sessió del ple d'aquest Ajuntament celebrat el dia 29 d'octubre del 2020 es va prendre coneixement de la renúncia al càrrec de la regidora senyora Mercè Villarpausas del grup d'Entresa Acord Municipal. En data 13 de novembre del 2020 s'ha rebut de la Junta Electoral Central la credencial del nou regidor designat pel grup d'Entesa, que és el senyor Fèlix Salat. D'acord amb tot l'exposat i amb les previsions de l'article 9.4 del Real Decret 2568/86 de 26 de novembre, pel qual s'aprova el Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, així com l'article 182 de la Llei Orgànica 187 de 19 de juny del Règim Electoral General i la instrucció de la Junta Electoral Central del 1 de juliol de 2003 sobre substitució de càrrecs elèctics, l'alcalde president procedeix a la presa de possessió del senyor Fèlix Salat. El senyor alcalde li fa la pregunta. Fèlix, et pots avançar una mica? Vine cap aquí. Hola. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en la lleialtat del rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de dret de l'Estat. Sí, ho prometo per patir legal. Per l'expressió democràtica manifesto aquest compromís amb els valors de la República Catalana. Declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa i econòmicament prospera i territorialment equilibrada. Jo com a alcalde declaro el senyor Fèlix Salat Sánchez regidor de Corporació Municipal amb tots els drets i deures el càrrec que comporta. Enhorabona. Vinga. Fèlix, em deixava ja ets regidor nou. Molt bé. Passem a l'altre punt. Joan. Sí, Hisenda. Aprovació de la modificació de crèdit al pressupost 2020. Bona nit. Bé, estem davant de l'última modificació de crèdit d'aquest any, del 2020. D'acord? I aquesta modificació de crèdit ve en base a satisfer partides que s'han produït una major despesa de la que estava prevista. En concret són 3 partides. La primera és recollida d'escombraries, estava dotada amb 11.800 i l'augment ha sigut de 3.300 euros, o sigui el total ha estat de 15.100 euros. Aquí aquesta partida és on s'engloba el tema de la recollida de matèria vegetal, d'acord? Després, el tema de les pistes de pàdel, la dotació inicial era de 50.000 euros, s'augmenta la partida en 69.603 euros, el que implica un total de 119.603 euros. Això és el projecte que es durà a terme de construcció de 2 pistes de pàdel a darrere la zona del camp de futbol. I finalment, les llums de Nadal.
les llums de Nadal estaven dotades en 4.500 euros, hi ha hagut un augment de despesa de 3.623 euros i, per tant, la dotació total d'aquesta partida a tancar l'exercici seran 8.123 euros. D'acord? Aleshores, això seria el tema de la despesa i ara, a continuació, com es finança aquesta despesa que ha sigut superior a la prevista. Hi ha uns ingressos que són imprevistos, que han sigut superiors als que estaven establerts, d'acord? Hi havia una previsió de rebre 15.000 ingressos en concepte d'imprevistos i finalment han sigut 60.000 euros, uns 59.560, pràcticament 60.000. Aquest augment dels ingressos imprevistos es deu a que s'han cobrat partides de la Generalitat en relació a la llar d'infants que es portaven 2 anys que no s'havien pagat i aquest any s'han rebut. No hi havia una partida com a tal degut al fet que es feia uns quants anys que no es pagaven i s'ha imputat a imprevistos. També es deu a les obres que es van fer en el seu moment del tram de vianants del carrer Nou, diguéssim. Això no ho vam comentar. La zona de vianants, la que va des del poble fins al carrer Nou, s'ha tancat finalment les obres i han cobrat 19.000 euros, representa que ens tornen, que aquests també són aquí imprevistos, que això ahir el dia de la comissió no ho vam comentar, que vaig dir que ho miraríem del tot i era això. D'acord? Ve del tema de la llar d'infants, els ingressos de la Generalitat i aquests 19.000 euros que venen d'excedent, diguéssim, que havien pagat de més i que ara ens retornen pel tema del pas del tram de vianants. I l'altra manera que finançarem aquestes despeses superiors al previst és un ajut de caixa per les pistes de pàdel. Inicialment estava previst que l'ajut de caixa fos de 50.000, però es produeix un augment de la partida amb 69.603, d'acord? I per tant l'ajut de caixa es demana per la totalitat de la despesa que es durà a terme en les pistes de pàdel. D'acord? Això seria l'explicació de la modificació de crèdit. I això és tot. Si teniu alguna cosa a comentar, ho posem en comú. Sí. Aviam, a veure, la llàstima d'aquesta modificació de crèdit és que siguin 3 partides diferents amb una mateixa votació. És llàstima perquè, pel nostre entendre, són 3 coses que no tenen cap mena de coincidència entre si, però que es porten al mateix punt. I el nostre vot al final acabarà sent un per una cosa que pesa molt, però que cada cosa diferent hagués sigut una cosa diferent. Vull donar a entendre i per això repassarem cada partida per si. El tema de la recollida d'escombraries, hi ha d'haver un augment de recollida d'escombraries, per tant, si és necessari, és totalment justificable i pel nostre entendre s'ha de fer i s'ha de gastar el que convingui perquè els carrers estiguin nets. No té cap més història. Llavors, passaré a l'última, que és els llums de Nadal. Al nostre entendre, possiblement, a part de han quedat molt bé, hi ha llocs que han quedat bé, hi ha llocs que poder no tant, això és un criteri personal de cada un, vull dir, cadascú d'això, pel nostre entendre ha sigut que potser aquest any, de la manera que està tot el món en si, poder no tocava fer aquesta despesa, que ha quedat molt bé, que molta gent ho agrairà, que visualment està molt bé aquests dies, però possiblement aquests diners molta gent hagués volgut destinar-los a altres partides, siguin socials o que hagués convingut per coses més directes a la gent. També posar puntual que s'ha apostat per traslladar el tema dels tions a la plaça de l'Ajuntament, en aquest cas que es torna a dir plaça de l'Ajuntament, però que aquí es va aprovar en ple que es diria plaça de la Vila i a tot arreu surt plaça de l'Ajuntament. Per tant, si una cosa s'aprova al ple que és plaça de la Vila, s'hauria de posar plaça de la Vila. Vull dir, al final agraïm que el que dèiem nosaltres que era plaça de l'Ajuntament es ratifiqui o fem un ple i modifiquem el nom i posem plaça de l'Ajuntament, que no passaria res. Per tant, que s'aposti per la plaça del projecte estrella a l'anterior legislatura de l'entesa que va ser, que és la modificació del carrer Estació a la plaça de l'Ajuntament i al carrer Doctor Cuscó, ho celebrem i ho apostarem sempre. I l'última, aviam, les pistes de pàdel. No podem votar en contra d'una cosa que és pistes de pàdel, perquè segurament hi haurà un sector de població que les agrairà i hi haurà un sector de població que no entendrà el per què es fan. Al final és un tema de criteris, cadascú aposta pel que aposta. Però no entenem com es planifica una planificació de 50.000 euros al pressupost i quan ens anem a posar el projecte fem un projecte en el qual hi ha un increment de sortida, perquè no oblidem que aquí encara no s'ha fet res, de sortida del 139%.
Estem passant de 50.000 euros a quasi 120.000 euros, 119.603 per ser exactes. O sigui, clar, pel nostre entendre, actualment, i torno a dir pel que defensarem sempre, no és de rebut endeutar, sigui ajut de caixa, que és el 0% d'interès, ja estem d'acord, però l'endeutament de l'Ajuntament passarà a 120.000 euros més, sigui tornem crèdits o no els tornem actualment. Per tant, pel nostre entendre, aquesta despesa de 120.000 euros no és justificable a dia d'avui. Que no diguem que en un futur no siguin les pistes de pàdel necessàries per donar un servei a qui el vol o a qui el necessita. Per tant, que no vulguem confondre el fet que l'Entesa no vol les pistes de pàdel. No, l'Entesa vol les pistes de pàdel, però gastar-se 120.000 euros en dues pistes de pàdel a dia d'avui poder no és necessari. Per tant, com que hem de votar tot junt, votarem en contra perquè per nosaltres 120.000 euros actualment no són justificats. I l'altre punt, com que avui hem parlat d'on sortien els imprevistos, celebrem que s'hagin cobrat els 19.000 euros de les obres que es va fer de l'arranjament del que és la vorera fins al carrer Nou, que és una cosa que se'ns devia, i també ara posem en valor el fet que és llàstima que aquests 40.000 euros que es cobren de traços de la llar d'infants que ens devia la Generalitat, que devia el municipi i a les famílies que se'ls està incrementant cada any el cost de la llar d'infants o es congela perquè no s'arriba, doncs possiblement aquesta partida es hagués hagut de destinar al servei exclusiu de la llar d'infants perquè no s'incrementés els altres anys. Per tant, ara més justificat el fet que ja que hem rebut uns diners per la llar d'infants, els destinem a la llar d'infants i no fer unes pistes de pàdel o el que pugui. Per tant, el nostre vot d'aquesta modificació de crèdit serà en contra. Tornant una miqueta tot el que hem comentat, una miqueta el tema, començo per ordre, el tema de la llum de dalt, tota la raó, la despesa superior a la que està prevista, evidentment, com que dius, podem haver destinat un altre ús o no, que vam pensar la festa major sigui pràcticament inexistent, la festa del Mos no es va dur a terme, al Nadal tots sabíem que com aniria, la situació en previsió de com anava tot i vam intentar donar una miqueta d'alegria al poble, encara que sigui el gest aquest. És el gest aquest. Després, el tema de les pistes de pàdel. Inicialment estaven pressupostats 50.000, exactament correcte, però el que després es va mirar és que en comptes només de fer el tema de les pistes de pàdel és dotar tota aquella zona, preparar-la o dotar-la d'una tindre-la preparada pel que pugui ser. Aleshores, clar, no només fer les pistes de pàdel, sinó que evidentment s'hi té que portar l'electricitat, s'hi té que portar les aigües, s'hi té que fer moltes més coses. Aleshores, clar, es va mirar i es va decidir anar per aquí, portar tot ben fet i deixar una zona, preparada perquè pugui ser tot ben posat, amb llum, amb les aigües, i aquesta és l'explicació de l'increment. I després, això és tot. Després pel tema que comentes que l'ajut de caixa, això són uns diners que rebem l'Ajuntament en el zero, que es retornen al camp que es retornen en 10 anys, o sigui, es retornen el 10% del que es demana cada any, i això és tot. I després el tema dels imprevistos, els ingressos imprevistos que comentàvem de la llar d'infants, que són uns ingressos que no estaven pressupostats perquè no es comptava tindre'ls, aleshores s'han imputat una partida, que van els imprevistos, estem tancant l'exercici i són uns diners que en l'exercici 2020 ja no es podien destinar res perquè estem a desembre i no podien fer d'aplicació. Aleshores el moviment que es fa és un moviment merament comptable per explicar una situació que se'ls incregin de la guarderia o sinó que és un moviment comptable per poder tancar el pressupost a final d'exercicis. Això és l'explicació de Em permets una qüestió? El tema és, no dic que s'hagin d'imputar, o sigui, dic que sí que els diners t'han vingut, perfecte, no vol dir que te'ls hagis de gastar. O sigui, si tu reps uns diners aquest any, es pot posar, ja que, i t'agraeixo i m'ho has dit avui, i vull que quedi en constància, que començarem a treballar el pressupost de l'any que ve, i just després del ple, aquests 40.000 euros l'haguéssim pogut posar a la partida de llar d'infants i possiblement s'hagués pogut fer una modificació de taxes de la gent de la llar d'infants. Per tant, era un tema de crear un superàvit per destinar a la partida de llar d'infants de l'any que ve. És un tema de voluntat política, no té més, vull dir, no és un tema ni de voluntat personal ni de res, és un tema de voluntat política per tancar uns números. Sí, però al final és això, s'han de tancar l'exercici i és un moviment que és comptable. Si al final, pel que sigui,
es decidís fer una dotació extraordinària a la llar d'infants, que de fet ja s'està fent implícitament, perquè realment el nombre d'alumnes, de nens que hi han inscrits s'ha reduït molt amb tota la situació que hi ha. Llavors, si ja era deficitari, ara és més deficitari. O sigui que realment ja hi ha una dotació extra de recursos cap aquí, el que no és... Però bé, exacte, al final és un tema comptable i això és... M'estàs donant la raó que ha sigut menys deficitari. Però l'altre tema és, també, ja que has tret el tema de les pistes de pàdel, dels serveis i tot això, pel que tinc entès i vam comentar ahir, no s'acaba aquí l'obra de les pistes de pàdel. No, ara... Sí, bueno, si vols ho comentem després a l'informe de regidories, que aquí com que és la modificació de crèdit o... Sí, després hi entrem... No s'acaba amb 120.000 euros, que hi haurà més dotació si es vol acabar la zona de les pistes. Exacte, després hi entrem al final, ho comentem i ho exposem. Tu, Jordà, no sé si vols comentar alguna cosa? Bé, dues cosetes amb el tema d'això que comentes de reinvertir-ho a llar d'infants. Quan arriba aquests diners, òbviament tu tens una planificació, òbviament no pots destinar-ho en aquell moment perquè tu ja tens feta la planificació, perquè això és una cosa que la Generalitat ha anat deixant anant quan ha pogut i ara et toca a tu, ara toca a aquest municipi, ara toca a l'altre, per tant no pots preveure, tens d'incloure dintre del pressupost perquè tindrà aquests diners de cara a l'any que ve, però es pot mirar de reinvertir-ho amb la llar d'infants, per què no? Celebrarem que s'augmenti 40 milions. Amb això podem estar totalment d'acord. Amb el tema de pistes de pàdel, és una proposta, s'ha de fer bé, no s'ha de fer de qualsevol manera, i aprofites i allò es pot urbanitzar, dius, efectivament, hi ha dues fases, però la primera fase fem-la correctament, ben preparada, perquè podem ampliar aquesta segona fase i poder acabar de fer tot aquell entorn ben fet. Per part nostra estem d'acord. Jo vull dir l'última cosa. A veure, el tema de la llar d'infants, tu quants anys fa que estàs a l'Ajuntament? 8? 8. Doncs aquests són uns diners, que aquests diners ja ens devien a la Generalitat d'anys enrere. Espera, Joan. Aquests diners ja estàvem amb les quotes, comptàvem amb les quotes que s'aplicaven. La Generalitat, per el que sigui, els va deixar de liquidar i nosaltres vam fer càrrec d'aquests diners. Ens vam fer càrrec d'aquests diners, o sigui que hi ha un dèficit a la llar d'infants. D'anys enrere, són diners d'anys enrere. Ara, aquest any ens ha vingut. Nosaltres continuem amb les mateixes quotes. No quan es van deixar de fer aquests ingressos, que segurament que llavors estàveu vosaltres a l'Ajuntament. No veu deixar més diners ni menys, sinó que vau deixar com estaven. Vam assumir, l'Ajuntament va assumir aquestes d'això, comptant que tindríem aquests diners. Ara els rebem com si ho haguéssim rebut l'any que tocava, tampoc s'haurien a baixar les quotes. Jo el que vull dir que no és una cosa que d'això. Si l'any que tocaven aquests diners els haguéssim rebut, no s'haurien a baixar les quotes. No vinguis a fer pedagogia d'això, Joan. És així. És igual. I la llar d'infants, per desgràcia, és deficitària. I més aquest any. Aquest any hem perdut 30.000 euros. O sigui, amb els pares no se'ls hi ha cobrat les quotes. És que és el normal, ja es va dir en tot moment. Però vull dir que són uns diners atreçats que nosaltres amb les quotes ja no els hi vam a pujar amb ells, sinó que les quotes ja estaven d'acord amb aquests diners que nosaltres tindríem en aquell moment. No nosaltres, o l'any que tocava. Jo vull que quedi clar això, que no és que els hem rebut ara de més a més. Són uns diners que representa que la Generalitat ens devia i no ens els havia donat. I ara els hem cobrat. I és així, o no és així, Carme? És així? És per cobrir el dèficit que tenien ells a nosaltres. És com si la quantitat que hi ha cada any que ens dona la Generalitat, que ens dona de la quantitat fixa, no ens la donés. I llavors l'any sobre, d'aquí 2 anys, ens la dona. Nosaltres tindrem aquests calés extras aquell any, però aquests calés ja ens els devia. És així, el que vull que quedi clar és això. Bé, llavors vosaltres voteu en contra? Tu a favor, Jordà? I nosaltres també a favor. Passem al següent punt, que és esports, aprovació del reglament d'ús de la instal·lació de l'skatepark. Bé, tot això ve arran de la construcció de l'skatepark que s'està fent a les imatges. Són un seguit de normes que tracten de garantir que s'utilitzi correctament
diguéssim, que no siguin propis de l'activitat, l'espai net, l'horari d'utilització preveu que sigui des de les 9 del matí fins a les 9 del vespre, i això és una miqueta un seguit de pautes, directius i normes que s'han de seguir, s'han de respectar per utilitzar aquesta instal·lació. No sé si teniu alguna cosa, Jordà. Doncs, ja. Tots a favor? Sí. Es dona compte de les actes de les juntes de govern que hi ha totalment de les còpies, que són les de l'octubre, del 5 i 19, des del novembre, del 3, del 9 i del 23. Mocions no n'hi havia cap, em sembla. No. Informe regidories. Informe regidories. Comença. Va. Ja començaré. Comencem per la regidoria d'Hisenda i promoció econòmica. Com sabeu tots, aquests dies, des de principis de desembre, s'ha fet una casola campanya de Nadal al comerç local. Aquest any, doncs, més intenció que mai era que el comerç local tingui una empenta endavant i que ens ha donat molt aquests dies que no podíem sortir pràcticament del municipi, i ara és la manera que tots tenim de poder retornar a aquesta vida. Llavors, la campanya de comerç local funciona pràcticament com l'any passat. L'única diferència és que enguany, en comptes de participar en el tiquet de compra, hi ha uns vals que donen el petit establiments amb un número de participació, i es farà el sorteig, i un cop es faci el sorteig, doncs la persona que tingui aquest número serà el premiat. Aprofito el termini per comprar i per participar-hi acaba el dia 27, aquesta setmana, i que endavant i després tenim el tema dels pressupostos del 2021, ja per part de l'equip de govern ja els tenim acabats, ara ja he comentat com farem arribar i posarem en comú, tal com que l'any passat, trobarem uns cops que fan falta, comentarem tot i no hi ha cap problema, igual la mateixa filosofia de l'any passat, que crec que ens va anar molt bé, vam aportar coses tant uns com altres i crec que és la direcció que hem de seguir. I això és tot pel que fa el tema de promoció econòmica i no sé si teniu alguna cosa a comentar. Bueno, simplement, tornar a agrair el fet aquest, la implicació per l'hora del pressupost, que al final és el que ens marca una miqueta durant l'any, que això, i esperem i tal, que hi hagi unes grans partides per disposició social, que és el que necessita l'Arnada a partir d'aquest any. A partir d'aquí en parlarem i discutirem i intentarem arribar a un acord, que negociar un pressupost vol dir que tothom ha de donar de la seva mà. Jordà. Doncs bé, entrem a l'altre, que és la regidoria d'esports. Hi ha el tema que hem comentat de l'skate, que les obres estan pràcticament per acabar-se i l'aprovació d'aquesta normativa que hem fet ara, i després, doncs, ho comentàvem abans, el projecte de pàdel, quan tenim una mica de la línia davant, increment de costos perquè arriba a aquesta instal·lació i tot està preparat, i ho comentava el Joan abans. Això és un projecte que està pensat en dues fases. La primera fase implica la construcció de dues pistes de pàdel i la perifèria necessària, que és la il·luminària, l'arribada dels desaigües, i preparar la zona perquè pugui ser utilitzada. Després hi ha una segona fase. Perdoneu, la primera fase té un cost de 120.000 euros aproximadament. Després hi ha una segona fase que consistiria en fer un aparcament i acabar de fer la zona, doncs, deixar-la totalment llesta, ja acabada i finalitzada. Aquesta segona fase pràcticament no seria fer aquest aparcament i la zona, diguéssim, més immediata d'aquestes pistes de pàdel. Però en la primera fase, que és la nostra intenció, és que, evidentment, hi hagi dues pistes de pàdel plenament funcionals que es puguin fer servir en immediatesa. I això són les dues fases que abans comentàvem. El cost de la segona fase, penso que està entorn dels 20 o 25 aproximadament, que seria fer l'adequació aquesta del pàrquing i tota la zona pròxima. Diguéssim que això crec que és el que havies comentat abans, no sé si hi ha alguna cosa més. I després del tema d'esports, com hem comentat en la comissió d'ahir també, la Diputació ens va fer arribar a l'estudi de viabilitat del tema del pavelló i
aviam de quines ubicacions podria estar. En principi, en aquell estudi de viabilitat de la Diputació es donava com a possible que es pogués construir el pavelló a la zona esportiva, al costat del camp de futbol, o aquí a la pista fent una reconversió de la pista actual. Un cop nosaltres, d'altra banda, vam estar treballant amb el tema de les pistes de pàdel i l'arquitecte va fer el projecte de les pistes de pàdel, va sortir que hi ha una línia al costat de la C15 en la qual no es pot construir a menys de 50 metres de la C15. Aleshores, quan la Diputació va fer l'estudi de viabilitat, aquesta línia no la van tindre en compte. No van tindre en compte que no es podia construir a menys de 50 metres, sinó que van considerar que eren 25. Aleshores, en tot això, quan al detectar això, que va ser un estudi de viabilitat que evidentment va fer la Diputació, nosaltres quan vam entrar ja ens el vam trobar fet sobre la taula, i aleshores es va fer una reunió amb el Departament de Generalitat, amb el Departament de Tràfic, no, d'urbanisme. Amb l'urbanisme, exacte, per veure si realment aquesta línia s'hi podia fer alguna cosa o s'hi podia construir o si realment eren aquests 50 metres. El Joan i l'arquitecte municipal van tindre aquesta reunió amb la Generalitat i els van dir que aquesta línia és inamovible, que ens permet la construcció. I tot això ve que té una implicació. La implicació és que no es pot construir el pavelló al costat del camp de futbol perquè aquesta línia parteix tot el terreny. D'acord? Aleshores, en vistes d'això, com vam comentar amb el Joan i amb el Xavi a la comissió, s'ha optat per buscar alternatives on es pugui ubicar un pavelló. El terreny municipal que pugui tindre aquest ús es va pensar en el terreny que queda al costat del centre cívic. Per entendre'ns, és on es fa la botifarrada, les sardines i tot això. Això seria la zona aquesta. Aleshores, a la Junta de Govern d'ahir dilluns es va aprovar un pressupost perquè un arquitecte faci un estudi a veure si cabria un pavelló en aquest terreny, al costat del centre cívic. S'ha demanat que l'estudi que faci que sigui un pavelló de tipus PAP2, que és un pavelló estàndard de la Generalitat, diguéssim, que és que en el cas que s'haguessin de demanar subvencions, aquest pavelló compliria tots els requisits i aleshores ens podrien sol·licitar subvencions i no seria més massa. I aleshores és això, és posar en coneixement de tothom que el tema del pavelló s'ha seguit treballant, però s'ha trobat ara aquest imprevist que no sabia com es pot solucionar i ha trobat aquesta alternativa i ara s'està fent un estudi a veure si en aquest espai al costat del centre cívic hi pot arribar a caure un pavelló. I això per part de la regidoria d'esports és si van tenir alguna cosa. Sí, una coseta és... O sigui, sap greu que la Diputació faci un estudi en el qual tothom tenia d'això i s'ha treballat, perquè veig tothom hi ha treballat amb aquest estudi i hi havia ganes de poder-ho fer allà i per un error de topografia de la Diputació, en aquest cas, de línies, no es pugui fer allà. Al final queda clar i com et vaig dir, demanaríem més que res perquè quedi constància que l'arquitecte municipal tingui d'això de fer un informe realment que aquesta línia és aquesta, la que d'això, que hi hagi mai en dubte que ningú pugui dir no, és que no s'ha fet per voluntat política o d'això, no, simplement és perquè realment és així, que quedi constància i ja està. I que també ens dona la satisfacció el fet que hi ha voluntat, i així ho veig, i buscant una tercera alternativa, una tercera via, demostrem tots plegats que fer un pavelló aquí on el volíeu fer, que és, diguéssim, tapar la pista, és l'última opció. L'última opció perquè si no ja no es buscaria aquesta altra opció ara mateix. Per tant, agraïm i valorem el fet que es busqui aquesta tercera opció perquè, com vam dir ahir a la comissió, la mobilitat de la zona esportiva, el pavelló és on toca, que és al voltant de la zona esportiva, independentment que sigui a fora del camp de futbol, però que el lloc on toca és allà. Per tant, esperem, desitgem, aquesta vegada per distància segurament no serà el problema, perquè estem parlant de la banda del centre cívic, per tant no hi haurà problema. Si cap, celebrarem que el pavelló es pugui portar a terme allà i que puguem arribar a un consens entre tots per fer-lo on toca, que es podria demostrar que el pavelló possiblement es faci on ningú deia que es havia de fer. Per tant, per la nostra banda res més i ja anirem veient com camina tot aquest tema. El que comentes del tema de que l'arquitecte municipal no se'n informa cap problema, ho comentarem, ens ho farem arribar quan el tingui i ja està. Jordà, si vols comentar alguna cosa. I després també de la Diputació, que
No és que no hagi servit, la Diputació ha servit, el que ha fet ha servit i de valent, perquè clar, aquí ens ha ajudat a anar després a la Generalitat, a la Conselleria d'Esports, a demanar, a buscar diners. Llavors, per això estem fent ara, això que ha comentat el Josep Pol, de fer l'estudi d'acord amb el que es marca el Departament d'Esports per poder demanar subvenció. Llavors, clar, la Diputació ja ens va dir que aquí a la Granada estaven faltos aquests equipaments, o sigui que l'informe que van fer estava bé. El problema que van tenir la Diputació va ser que els papers que li van donar no estaven bé i no estava marcada aquesta línia. Senzillament això, però vull dir, l'informe que està fet està ben fet, vull dir, no té res, vull dir que sí que la feina que han fet l'han feta bé. Alguna cosa més? Sí? Sí, ja dic el Josep Pol, ja dèiem el Josep Pol. I d'aquesta manera posem fi ja a un 2020 molt especial. Llavors, quan ens enfrontàvem a la preparació del Nadal, veiem que era una cosa atípica, però des de l'Ajuntament sempre hem mantingut uns objectius molt clars i que volíem mantenir. Un d'ells, a l'hora de preparar el programa, un d'ells és el que comentava el Josep Pol, era reactivar el comerç local i donar aquesta empenta sempre que puguem per potenciar el comerç local a través de la panera, que també va funcionar ja l'any passat i per això hem decidit continuar. També donar continuïtat al concurs de façanes, que tant èxit ha tingut any per any. Aquest any també volem motivar els granadencs a compartir les seves fotos nadalenques a través del concurs d'Instagram que hem creat. Un altre dels objectius era ser solidaris, que ara i sempre encara ho hauríem de ser, però també aprofitem el Nadal per potenciar aquesta ajuda als més necessitats. Ho hem fet a través del trio solidari i la venda d'entrades de la màgia del Nadal, on tota la recaudació anirà destinada a la Càritas. Després, un altre dels objectius era que els petits puguin viure un Nadal el més natural possible, amb certa naturalitat i sobretot poder gaudir aquesta màgia per ells, tot i les restriccions que estan tenint. Llavors és per això que els Reis Mags han treballat molt per trobar aquesta fórmula, per tal que la canalla pugui veure la tan esperada cavalcada dels Reis. Un altre dels objectius ha sigut la protecció de la decoració i l'enllumenat del municipi, com hem comentat abans, en aquests dies, com hem pogut veure també. Per tal que la Granada llueixi, creiem que és molt important aquesta llum, perquè ens aporta alegria i calidesa que tanta falta justament ens fa últimament. Llavors, en la decoració de la plaça, volem agrair la participació de tots els alumnes de l'escola i els impeccables i dels treballadors municipals que ho han fet possible. I com a novetat d'aquest any hem instal·lat a la plaça de la Boveria l'Arca dels Desitjos, que és un espai on poder anar a deixar els nostres millors desitjos per al 2021. Així que animem a tothom a participar, a anar allí i esperem que tots els vostres desitjos es puguin fer realitat. I res més, desitjar un Nadal a tothom. Molt bé. Bé, bona nit. Des de la Regidoria de Sanitat, potser la que, a part també de cultura també i totes les regidories que tenim, la feina que tenim, però potser la que tenim més guerra amb l'actual pandèmia. Ara estem en plena segona onada, com tots sabeu, ha afectat a tots els municipis, a tot Catalunya, arreu, i la prova són les dades. He intentat durant cada ple anar posant les dades sobre la taula. També algú va comentar, escolta'm, aquests números totals que dius potser ha creat alguna confusió, ho tinc de dir, perquè sembla que siguin molts més positius els que tenim al municipi, però intentaré una miqueta aclarir una miqueta els números ara últims. En el mes d'octubre vam tindre 4 positius, per tant, estàvem abans d'aquesta segona onada.
el mes de novembre ja vam, en plena onada, segona onada, ja vam tindre 16 positius, per tant, ja va haver una pujada bastant més forta del que havia sigut tot l'any, és el mes que més positius hem tingut, i actualment al mes de desembre en portem ara mateix 9 de positius al municipi, a data 17 d'aquest mes, perquè porten 3-4 dies que l'aplicació de la Generalitat falla i no es pot actualitzar les dades, inclús hem rebut un correu avui que ens actualitzaven virtualment les dades perquè ells mateixos han reconegut que hi havia problemes amb l'actualització de les xarxes que hi ha públiques per poder actualitzar les dades. Dit això, també volem fer un esment amb la notícia pública que va sortir als diaris comarcals, on es deia que a la Granada es farien uns cribratges de Covid, proves PCR. Tot bé amb un temps ja més o menys un mes que ens van fer una proposta de fer-ho al centre mèdic. Lògicament ho vam posar en coneixement de tots els regidors de l'Ajuntament perquè creien que era una cosa important, que es tenia a fer al municipi, i vam analitzar els pros i peros de fer aquests cribatges al nostre municipi en base que el Penedès Rural volia que féssim tota la part nord de tota la comarca. Què implicava això? Que aquests PCR es fes amb horaris col·lidants amb l'escola, amb la llar d'infants, i nosaltres vam dir que lògicament que això era un perill potencial de fer coincidir aquest moviment d'entrada i sortida de col·legis amb aquestes proves PCR. Es va fer una proposta, mirar diversos llocs del municipi per fer-la, es va proposar al costat del camp de futbol, perquè hi havia una proposta de fer un mòdul que ja s'ha fet també ara mateix a Sitges, a Vilanova, que s'han fet uns mòduls petits, complementaris. Es va fer la proposta a CatSalut i a Penedès Rural, no vam rebre cap resposta, vam tornar a preguntar i CatSalut va al·legar que era un problema de medis, per no dir econòmics, de poder implantar aquest mòdul al nostre municipi. Això va quedar així la cosa i al cap d'uns dies va vindre una segona proposta de tornar a fer-ho al cap de la Granada. Mentre estàvem parlant de quines propostes podíem fer, en quin temps, la mateixa problemàtica que teníem va sortir publicada a la premsa. Lògicament nosaltres vam fer una queixa al Penedès Rural, perquè, escolta'm, si estem parlant d'una cosa que es té de fer, no pot ser que la premsa ja posi que es farà. Per tant, lògicament, va haver una rectificació des de Penedès Rural i es va fer la proposta de fer aquest cribatge durant el període no de l'any, on el col·legi i la llar d'infants no estaria activa. Bé, resposta, novament, ens van deixar una miqueta jo amb pensament de dir, ens diran alguns diran que sí, ho farem endavant, i finalment es va parar tot, perquè inclús volíem parar el cribatge als monjos, perquè hi havia una activitat molt baixa del centre de cribatge als monjos, per tant, no era necessari fer el cribatge al municipi de Granada de reforç al que ja es feia actualment al municipi dels Monjos. És una aclaració que volem fer perquè molta gent ha preguntat per què no es fa, perquè va sortir a la premsa així, a nosaltres també ens va sorprendre sortir a la premsa i inclús vam dir, escolta'm, si ja ho teniu fet, tireu milles, no? Vol dir que algú ha decidit fer-ho, per tant, dius, per sobre de nosaltres, que lògicament que entenem que si hi ha un cas d'emergència es té de fer, entenem tots que si es té de fer un cribatge al municipi perquè tenim un problema bastant greu de contagis, lògicament aquí no crec que hi hagi ningú que digui que no voldrà que es facin, es tenen de fer i serà necessari i obligatori fer-ho. Bé, dit aquest aclariment, saltem també al medi ambient, comentar que en breu es farà comunicació sobre el document acreditatiu per poder fer la bonificació de la taxa d'escombraries. Aquest document s'haurà de demanar, com vam comentar, i és que així es farà a les xarxes, i aquest document servirà per anar a la deixalleria de Vilafranca, durant 12 opcions que hi haurà per poder fer-hi aquesta bonificació, i amb aquest document es sellarà a la deixalleria per poder tindre dret a aquesta bonificació de la taxa de recollida d'escombraries. En breu, ja dic, es farà publicació a les xarxes i també rebrem de l'impremta d'aquest document i direm com fer aquesta sol·licitud per poder fer la bonificació durant l'any 2021. D'acord? Saps? A l'escola. Com ja sabeu, l'escola ha sortit a licitació i ja ha acabat el termini de presentació de propostes. Llavors, comentar-vos que quan tinguin valorades les propostes tècniques, econòmiques i administratives, que serà en breu, sabrem qui és el proveïdor que executarà l'obra i calculem que si no hi ha cap demora en aquests terminis, doncs l'any que ve tindrem les primeres pedres de l'escola. No sabem encara quan, perquè esperem que no es demorin aquests terminis, però ja està tot en funcionament.
Ho celebrem, i molt. Ho celebrem tots, I no? molt. I tots. I esperem que la primera pedra la puguem posar tots. I tant. Tots ens en posem una, que serà amb representació de tots el consistori de tots els anys. De tots els regidors que han passat per aquest Ajuntament i han lluitat per tot això. Per tant, crec que serà bo que ho fem entre tots. Bé, bona nit. Pel que fa a la regidoria de comunicació, avui just fa un mes que va entrar en funcionament la nova aplicació mòbil municipal. Estem molt contents, la veritat, del funcionament d'aquesta, i fins a data d'avui hi han entrat fins a 14 incidències, 12 de les quals ja han estat resoltes i 2 en tràmit de resolució. Com reitero, estem molt satisfets perquè és un mecanisme molt més àgil per tal de solucionar totes les incidències que puguin originar-se en el nostre poble. Pel que fa a comunicació també, comentar que la Granada Televisió últimament, ja fa temps, està patint alguns problemes de tall en la seva emissió. Venien de 2 aparells que ja s'han comprat, precisament aquesta tarda han quedat instal·lats i per tant esperem que al llarg de les properes emissions no hi hagi cap tipus de problema. Bé, pel que fa a la regidoria de governació, ja han quedat instal·lades les 2 càmeres lectores de matrícules, una a l'inici del carrer de l'estació i l'altra a la zona esportiva. I, com ja vam dir en l'anterior ple, aquestes únicament seran controlades pels Mossos d'Esquadra. Així que esperem que també puguin servir de molta utilitat i al final reduir l'incivisme i actes vandàlics i l'índex de delinqüència. I després també vull destacar, ahir el nostre alcalde va tenir una reunió amb tots els alcaldes de la comarca, amb el conseller d'Interior, el Miquel Samper, i el director general dels Mossos, el Pere Soler, per tal de tractar tots els temes d'incivisme i delinqüència que desgraciadament estan presents a tots els municipis de la comarca. Últimament aquests s'han vist augmentats i per tant és una reunió que el que es va intentar és de buscar solucions, establir mecanismes per tal de fer un front comú a aquesta greu problemàtica que malauradament estem patint tots. No només la Granada, sinó que la resta de municipis de la comarca també ho estan patint i de valent. I això seria tot. Tinc una pregunta. L'aplicació de l'APP, qui la gestiona? Quin és el circuit? Quants dies hi ha d'actuació des que rebeu una queixa o Sí, alguna cosa? com ja vam dir també en l'anterior ple, les incidències les gestionem els propis regidors. Per tant, les incidències van distribuïdes en funció de les regidories de cada regidor. Llavors estem resolent les incidències, evidentment depèn quina incidència pot tardar més en resoldre's perquè no és una cosa que pugui resoldre per exemple la brigada, sinó que ha de venir una empresa, etc. Però estem agilitzant-ho molt i en un termini de 2 o 3 dies la incidència queda resolta. Si és evident, en algun cas, per exemple, ara en tenim alguna oberta des de fa 3 o 4 dies, però perquè no podem resoldre a l'instant. També ho comuniquem quan es tracta d'una incidència que està oberta, que està en tràmit, això es fa l'avís i un cop s'ha resolt es comunica conforme ja ha estat resolta. Molt bé. Un parell de qüestions, ja que preguntes així, després ja no cal que fem les preguntes, ja que ha sortit ara el tema. Televisió de la Granada, perfectíssim que s'aposti per mantenir-la, perquè al final la televisió més antiga de la comarca, si podem, l'hem de mantenir i perquè dona un servei de comunicació que al final crec que l'agraeix tothom, per la gent que no es pot desplaçar, al final ja és un recordatori per tothom. I l'altre és que has comentat, les càmeres, recordar, com van comentar a comissió, hi havia molta gent que no tenia clar encara, que jo crec que es havia informat bé, però que eren unes càmeres lectores de matrícules, que eren unes càmeres de videovigilància, que és llàstima que no es puguin posar encara, esperem que algun dia es puguin arribar a posar, perquè molta gent deia, ara ja queda tot filmat, però qui ho gestiona tot això? No, com has dit ben clar, són càmeres de lectors de matrícules que gestionen els Mossos en cas que siguin matrícules fitxades. No serveixen per res més actualment, per desgràcia, aquestes càmeres, però que són necessàries. A partir d'aquí és el que sempre es havia pogut posar i ara s'han posat.
perfecte. I l'altre és, ja que has tocat el tema, i celebrem que hi hagi aquestes reunions d'alcaldes, amb els consellers d'Interior, etc., que és el que toca, que també n'havien fet alguna, i sempre se n'han fet de reunions amb el departament i tal, doncs que s'aposti, perquè malauradament la Granada últimament, nosaltres sabem el que toca, parlo de casa nostra, parlo de la Granada, no? És dos cops a cases i pisos de veïns d'aquí al municipi, amb robatoris, amb trencades de mobiliari públic, que automàticament es va fer públic a les xarxes, que l'Ajuntament es posaria immediatament a treballar amb qui i com havia trencat aquest mobiliari. Esperem que l'Ajuntament es posicioni i que es vagi fent baix, que s'intenti actuar sobre qui ho ha fet, sigui qui sigui, perquè al final el mobiliari el pagarem entre tots, i l'incivisme s'ha de pagar, siguin d'aquí la Granada o siguin de fora, és igual, l'incivisme s'ha de pagar. Per tant, celebrarem que l'Ajuntament es posicioni fent baix, com espero que s'està fent, pel que vol dir que estàveu fent, i esperem notícies internes, perquè noms i cognoms sobretot no se'n poden treure, però com a mínim se'ns passi constància de com ha anat tota aquesta gestió d'aquests incidents d'aquests últims dies. Perquè si són menors hauran de respondre els seus pares, si són majors d'edat hauran de respondre ells com a persones, i si són fora d'horaris on la gent pot estar al carrer, hi ha un greu problema d'incivisme, sigui de salut perquè hi ha un toc de queda, o sigui de moralitat per de cara a trinxar aquestes coses. Per tant, celebrem i espero que s'hi estigui treballant fort perquè això no torni a passar, sigui qui sigui. Per tant, cap problema. Bé, pel que fa a aquests últims incidents, aquests actes vandàlics que hi van haver el diumenge de fa 2 setmanes, sí, el diumenge a la matinada van ser. El mateix diumenge, el Jordà, el Joan i jo mateix vam anar a la comissaria dels Mossos d'Esquadra a explicar la situació. En allà vam quedar, tal com vam parlar amb els Mossos, de fer un estudi de tots els costos que hi ha hagut, que s'han generat a través d'aquests actes vandàlics. Llavors tenim pendent una reunió amb el cap dels Mossos. Ells ja estan fent les oportunes diligències d'investigació i a partir d'aquí s'interposarà la denúncia, com és obvi, i intentar perseguir qui han estat els causants d'aquests danys. I penso que la sensibilitat de tothom, de la gent del municipi, fer públic què valdrà tot això. O sigui, des d'un contenedor, d'una paperera o el que sigui, recollir el cos siguin 2, 3, 25, és igual, perquè la gent sàpiga que el seu propi incivisme l'acaba pagant ell. Ningú més, que ell i entre tots. Val a dir que hi havia un contenidor que es va trencar de la recollida, no va ser d'ells, No, però va, hi havia un contenidor. No, però una aclaració que es va posar a les xarxes, que el contenidor del carrer de l'estació de baix va ser el camió de les escombraries que va trinxar-lo, perquè el dissabte, precisament feia l'incís del que preguntàveu de l'aplicació. Dissabte a la tarda a l'aplicació teníem ja un avís que aquell contenidor estava trinxat. Per tant, va ser el camió de les escombraries i després ens va enviar a la Manco, ens va enviar una informació sobre aquest contenidor que s'havia tingut aquesta deficiència o aquesta trencadissa. Jo, si em permeteu, potser no és el moment, no sé si explics preguntes, però ja que ve una miqueta a tom de la temàtica que estem tractant, de l'incivisme, de tota aquesta gravetat, de delinqüència, d'aquesta situació que és comuna a tots els municipis, efectivament. De la mateixa manera que teniu la mà estesa a tractar el tema dels pressupostos i que ho agraïm i que ha funcionat, tenim la prova de l'anterior legislatura, l'anterior any, més aviat. També estaria bo, si us sembla correcte, com que el Ricard diu que està treballant el tema de les ordenances d'incivisme, oferir la nostra col·laboració a que d'alguna manera, un cop les tingueu redactades, si les volguéssiu, o poguéssim treballar en col·laboració, que penso que seria molt més fructífer per tot i pel municipi. Jo penso que és un tema de suficient entitat i de la gravetat que evidentment denota de per si, que si ho treballem en col·laboració entre tots, el resultat i el fruit pot ser molt més exitós. Jo penso que és una cosa que la podríeu tenir en consideració i si l'estimeu oportuna, treballar-la conjuntament, si ho considereu. No, la tenim en consideració, l'únic que, com succeeix amb els pressupostos, un cop nosaltres tinguem la proposta, evidentment, farem les oportunes comissions per tractar l'assumpte i mà estesa per un tema tan preocupant com aquest.
dic una cosa, també seria important que a nivell de salut, amb uns grups de certes edats, que van tots en grups, canalla, que van tots en grups i que ningú porta la mascareta. Seria interessant fer una campanya que sobretot se la posin i que és molt important portar-la. Totalment d'acord. La primera pedagogia que penso que són a casa, que són els primers que tenen de fer pedagogia amb els nens. Diu, sabem que els nens van a jugar, surten d'escola, estem amb la mascareta perquè ho hem vist tots, i es va fer una petita campanya en un moment, potser en els moments més que estaven tots confinats a casa respecte als nens, quan va començar una miqueta de les fases d'obertura, doncs bé, prenc nota i potser tindrà de fer una altra... No volem criminalitzar tampoc els nens ni la joventut, però sí que és un factor que tots veiem que són els que potser van més cap a adults, potser que salten bé les normes d'autoprotecció, que al fi de comptes són normes d'autoprotecció, però també penso que, com molt bé a les xarxes també s'ha dit, però inclús amb aquest tema d'incivisme que ha hagut al municipi, també que el problema també és a casa aquesta permissivitat que prové o que provoca que millor que passin aquestes coses al municipi, tant en tema sanitari com en tema d'incivisme. Però prenc nota d'aquest comentari. Joan, disculpa, que abans no t'he respost al tema de les càmeres. No, que a veure, nosaltres no els hi voldríem restar cap tipus d'importància el que signifiquen aquestes càmeres. Hem de pensar una cosa. Qualsevol incident, qualsevol robatori, qualsevol delicte que hi hagi en aquest poble i la persona accedeixi mitjançant el seu vehicle particular o qualsevol vehicle, aquest vehicle queda registrat a les bases de dades dels Mossos d'Esquadra. Vull dir, quan dius el tema de la videovigilància, etc., no els hi restem importància al que signifiquen i el que suposen aquestes càmeres. Perquè vol dir que els Mossos d'Esquadra tenen un fitxer amb tots els cotxes, amb totes les matrícules, que ja tenen entrades, ja els tenen fitxats. En definitiva, que qualsevol d'aquests vehicles, quan entri al nostre municipi, els alertarà els Mossos d'Esquadra. Vull dir, no els hi restaria importància precisament per això. I aprofito per dir també que de cara a aquest any vinent s'instal·laran 2 càmeres més per tal de cercar les principals vies d'entrades i sortides al nostre poble. Com dius, no s'ha de restar importància, segurament que no, però si aquell vehicle que entra no està fitxat, no surt enlloc. Estem parlant de vehicles fitxats. Sí, però sabem que ha entrat. Sí, però vehicles fitxats, deixem-ho clar. O sigui, a partir d'aquí, normalment la gent que es dedica a aquest tema de robatori, etc., és reincident. Per tant, no hi ha problema i celebrem qui sigui, però que hem de tenir clar les limitacions que també té. Que això ni ens salvarà de l'incivisme, ni ens salvarà dels robatoris, ni ens salvarà de moltes coses. Bueno, però ens ajudarà. Ens ajudarà, segurament a buscar solucions. I al final el que hem de tractar és d'establir mecanismes que ens ajudin a rebaixar els índexs de delinqüència. Però que no és la solució definitiva. Comentar que a Sant Cugat van baixar un percentatge bastant alt de tema de problemàtiques que tenien al municipi. No vol dir que sigui la solució màgica per evitar-ho, però sí que amb un percentatge van aconseguir fer baixar. Ja pel només fet d'estar aquelles càmeres, ja dona... La gent s'ho pensa 2 vegades, abans de fer una cosa. Esperem que sigui zero. Ojalà. Bé, jo d'obres, ja heu vist que s'ha acabat el carrer de l'estació, l'enllumenat del carrer de l'estació, aquí al costat. Ha sigut una obra complexa, la veritat, no ens ho pensàvem, però ha sigut molt complexa i encara que no ho sembla, hagi sigut molt difícil de fer, perquè s'han trobat amb molts problemes, no hi havia els serveis marcats, van començar amb aquella màquina tan grossa i al final la van tenir de fer manual perquè van estar a punt de deixar tot el municipi sense telèfon i diu no ens volem arriesgar i llavors ho van tenir de fer. Van estar més dies, però al final s'ha fet i suposo que ha sigut una millora per tots i ja està. Sí, el cost de l'obra, clar, això ha pujat entre una cosa i l'altra, quasi 50.000 euros més del que estava. Vam haver d'invertir en això entre fer la rasa, els cables i encara no l'hem tancada, però cal fer manual, potser també pujarà alguna cosa més, vull dir, però bueno, al voltant de 50.000 euros és el que ha costat, a part del que ja hi havia amb el contracte de CECE, doncs aquests diners de més
que han sortit de les arques de l'Ajuntament. Ho celebrem, que s'hagi acabat l'obra, perquè tant ha sigut una millora per la part de baix del carrer de l'estació, no part de baix del municipi, sinó part de baix del carrer de l'estació. Sí, part de baix. Que quedava molt distorsionat comparat amb l'altre. Es notava molt. I avui no sé si han tocat la intensitat del que són aquests llums, perquè potser és visualment personal, em dóna la sensació que les voreres d'aquella part queden més fosques. Jo suposo que és, no ho sé, això hem d'acabar de parlar, però com que han posat els mateixos on hi eren, jo suposo que aquí dalt la intensitat és la mateixa que en teoria d'aquí, però aquí potser estan una mica més junts que allà. Aquí dalt estan més espessos. Sí, clar, sí. Però bueno, es veu bé, vull dir... No sé si es pot... A la vorera queda bastant fosc. La carretera es veu perfecta, però la vorera... Bueno, es pot mirar. No sé si es pot... Intensitat no sé, si acá serien les luminàries. Les luminàries... Bueno, no sé. Ho comentarem, això, sí. Més que res, perquè ara que s'ha fet i quedat bé... Però bueno, es nota, Es nota, És perfecte, el que passa que la cera, per ser més ample, queda més fosca. Perquè el fanal està... Clar, veus, a casa teva és més ample, jo a casa no, és més estreta, allà veus, allà ho tinc bé a casa. A partir del Joan Maragall en avall, vols dir, les ceres són més amples. Són més amples i queden més fosques. Ja ho comentarem. Allà a casa meva en amunt no, allà ja està bé. Bueno, és una cosa per... Ja ho comentarem. Bé, alguna pregunta o alguna cosa? Sí. Sí, preguntes en principi no, però més que res fer no aclariment, sinó simplement d'això. En primer lloc, celebrar que avui, en nom de tot el grup de l'Entesa, i parlo en nom de tots, el fet que el Fèlix s'hagi incorporat com a regidor, que ell té molt clar què ve a fer l'Ajuntament, que és a treballar pel municipi, i té molt clar que està com a regidor del grup majoritari d'aquest consistori. Per tant, no en número, sinó en percentatge d'elecció. Per tant, Fèlix, benvingut en nom de tota l'Entesa, com ha dit el Joan, ja ho ha fet en nom de tots. I per últim, m'agradaria agrair, fer un agraïment a nivell de grup, també ho ha comentat la Cristina, que és a tot el funcionari de l'Ajuntament, que ha estat treballant aquest any plenament amb el tema de la pandèmia, amb les limitacions que hi ha hagut. També agrair a tot el personal sanitari que treballa al municipi, que viu al municipi i treballa fora, que s'està deixant la pell perquè tots nosaltres puguem superar aquesta pandèmia, que per desgràcia estem aquí, estem a l'esboronada i de moment pinta que va per llarg, i per tant fer incís a tot aquest personal sanitari del municipi i de la comarca que està treballant dia a dia per poder que tots nosaltres puguem estar en plenes condicions. Igual que agrair a tots els veïns que intentar fer vida normal amb les limitacions i respectant les decisions dels altres, amb mascareta, amb mans netes i sobretot amb distàncies de seguretat. I fer un toc d'atenció, com deia la Roser abans, a tota aquella gent que encara no té clar, sigui de l'edat que sigui, que la mascareta és obligatòria, les distàncies de seguretat també, demanar que ho facin, perquè al final la seva salut és igual que la dels altres. Per tant, una mica aquests incisos, i en nom del grup de l'Entesa, que és el que represento, desitjar bones festes i intentar tenir el millor any 2021 a tots els granadencs i granadenques. En aquest sentit, lògicament, felicitar les festes nadalenques a tots els granadencs i granadenques i a tots els regidors que esteu aquí presents, lògicament, i treballadors de l'Ajuntament. Veritablement s'ha d'aplaudir la feina feta per tot el treballador d'aquest Ajuntament, perquè dius, amb les condicions que s'ha treballat, amb els perills que tenim amb aquesta pandèmia i tot, i l'esforç que han fet, perquè a vegades ens han sorprès inclús amb moltes coses, penso que s'ha d'aplaudir perquè el benefici de tots és aconseguir que millor l'escola sigui segura, la llar d'infants també sigui segura i totes les feines que s'han fet de preparació per actes, per coses que s'han fet al municipi, com la capta de sang, tota aquesta feinada que han fet ells de mirar, de proporcionar, de proposar, però penso que
és important. Amb aquestes festes nadalenques crec que teníem de fer una crida a la ciutadania de cura, d'intentar evitar al màxim aquests contactes que ho voldríem tots, de reunir-nos amb les nostres famílies, potser hem de fer un petit comitè, lògicament s'ha de tindre cura i, com bé ha dit el Joan, seguir totes les el que ens manen i que volen que fem per poder evitar aquest contagi de la Covid-19 i tot esperant que aquest gener podem vacunar-nos tots i sigui una mesura que a llarg plaç, perquè lògicament encara queda molta estona de patir aquesta pandèmia, però per almenys que podem crear una protecció entre tots, estan vacunats, que podem erradicar, no definitivament treure, perquè penso jo que això serà com una grip convencional, per desgràcia, que tindrem de protegir-nos davant d'ella, però per almenys que hi hagi una vacuna que ens protegeixi i permeteixi que podem seguir fent vida normal i per una vegada treure'n ja les mascaretes, que és el que desitgem. Per part d'això, felicitar-vos tots al Nadal i que tingueu unes bones festes. Bé, jo per acabar, corroborar les paraules que has dit, sobretot amb el Fèlix donar-li enhorabona i que segur que treballarà igual que tots que ho hem fet sempre aquí. I hem volgut fer com ha dit abans també la Cristina, s'ha volgut fer un Nadal, tot el temps que estem visquent, un Nadal diferent, per això hem fet de la plaça de l'Ajuntament, de l'Arbre dels Desitjos, i s'ha volgut muntar que la gent pugui, encara que sigui de la manera que estem tots patint, pugui viure una mica aquestes festes, i la prova està del ressò que ha tingut i que ha sigut una plaça que molta gent hi ha passat, molta gent ha vingut a veure-la i fer-se fotos, i això és el que buscàvem i al final ho hem lograt, que la gent per una estona, encara que sigui per uns moments, per uns segons, que vingui aquí i pugui pensar en altres coses que no sigui el que estem passant. Jo ara he fet 4 ratlles, permeteu-me que les llegeixi, són 4, vull dir, no són més. El 2020 ha estat un any molt diferent, un any en què els reptes municipals han estat dels més grans mai viscuts i hem respost d'una manera simplement excepcional. Hem estat responent en primera línia a un dels desafiaments més colossals als que s'ha enfrontat la nostra societat. El nostre exemple de servei públic ha estat admirat per tota la població, que ha descobert que quan tot trontollava hem estat al seu costat i hi serem. Acaba un any en què segurament no hem aconseguit tot el que ens havíem proposat, però que de ben segur hem valorat més tot el que tenim. Aquestes festes tampoc seran com voldríem, però el 2021 ens ofereix motius d'esperança, que no ens ha de fer baixar la guàrdia. Aprofitem aquests dies per reflexionar tot el que hem aconseguit i après, les prioritats de les nostres vides, els instants d'angoixa superats, les persones que estimem i els motius profuns que sustenten la nostra vocació. Més que mai, per al proper any, el millor desig és salut per a tots nosaltres i les persones que estimem de debò. Moltes gràcies, bon any a tots i fins la propera. Ja està, s'acaba la sessió. Hola, bona nit a tothom. Avui hem acabat l'últim ple de l'any 2020, d'aquest any 2020 que ha anat com ha anat i esperem que el 2021 sigui una mica millor. Un últim ple en el qual el punt estrella ha sigut la modificació de crèdit que s'ha plantejat des de l'equip de govern, una modificació de crèdit que pel nostre entendre s'havia d'haver portat a 3 fases, una per la recollida d'escombraries, una pels llums de la modificació per l'augment dels llums de Nadal i l'altra per l'especificació del que era l'obra de les pistes de pàdel. Pel nostre entendre, hem votat en contra simplement pel fet que no donem suport a que actualment l'Ajuntament de la Granada es gasti, siguin amb ajut de caixa que no deix d'endeutar el municipi amb 120.000 euros, 120.000 euros que si no fossin d'endeutament es podrien destinar a altres partides d'ajuts socials, a les famílies i a tots els granadens i granadenques que realment ho passarem i ho passaran malament aquest 2021. Per tant, no podíem votar a favor.
les pistes de pàdel podien esperar i moltes vegades poder menjar no pot esperar. Hem de fer èmfasis que part d'aquesta modificació de crèdit es tapa o es cobreix amb el cobrament dels més de 40.000 euros que devia la Generalitat a l'Ajuntament de la partida de la llar d'infants que anualment ingressa a les arques municipals. Ara ho han rebut de cop i la nostra demanda era que aquesta partida no es fes servir la modificació de crèdit, sinó que es portés perquè l'any que ve es pogués dotar a la llar d'infants de 40.000 euros més, siguin per serveis, per donar més bonificació a les famílies o sigui com sigui pel fet que siguin exclusius per a la llar d'infants. No volem distorsionar que si hem dit que si no hem dit, no, simplement és que aquests 40.000 euros, ja que havien d'haver estat de la llar d'infants des del minut 1, que continuessin estant a la partida de llar d'infants. Per tant, la nostra demanda ha sigut aquesta, no s'ha portat a terme i per això hem votat en contra d'aquesta modificació de crèdit. Vull deixar clar que l'entesa no està en contra de cap partida, de cap d'això esportiva, perquè al final també té un sector de gent que és important per ells. I després m'agradaria fer èmfasis una miqueta de les paraules que diu l'alcalde al final. Segurament som el municipi de la comarca que menys aportació hem fet per ajuts de Covid-19, menys aportació hem fet perquè els autònoms del nostre municipi no tinguessin problemes, menys aportacions hem fet perquè les famílies poguessin dotar, ja que eren molt difícils els paràmetres per poder entrar a les subvencions, i hem deixat de banda les empreses del nostre municipi que no deixem d'això, que són els que paguen els impostos més grans al nostre municipi. Per tant, hem de fer un replantejament i que algú replantegi que això és el que hi ha. I per tant, com nom de l'entesa, donar i dedicar bones festes i bon any a tothom. Bé, bona nit. Últim ple de l'any. Com bé tots sabem, un any que ens ha marcat molt aquesta pandèmia des del març, on ens ha afectat tota la manera de viure, la manera d'actuar des dels equips de govern, des d'Ajuntament, Generalitat i altres estaments superiors, òbviament amb més encert o menys encert, però tots amb aquesta lluita davant d'aquest virus que ens ha marcat i ens marcarà aquestes festes nadalenques amb situacions anòmales de no poder estar en família i tindre de fer un Nadal diferent i unes festes diferents, tot perquè podem lluitar contra aquesta pandèmia i podem superar-la entre tots amb aquesta futura vacuna que ja està aprovada per la Comissió Europea i per tant que ens arribarà en breu i que esperem que no en un temps curt, perquè lògicament tindrem de conviure encara amb mascaretes i amb aquest període d'adaptació humana per aquesta vacunació que generi aquesta protecció, autoprotecció de tota la comunitat. Per tant, ens queda molt de temps per endavant. El que està molt clar que la feina que s'ha fet durant aquest any estigui molt centrada amb el tema de la Covid, en tema de protecció, en tema de campanyes, en tema d'ajudes. Per tant, és un fet que hem treballat entre tots i que hem de seguir treballant per aquest pròxim 2021 poder superar-lo i poder tirar endavant. Amb el ple ja s'ha fet esment de la situació actual del municipi, de la situació d'altres mesos i també de què passa i què deixa de passar si no complim les mesures que ens recomanen, ens diuen, com portar les mascaretes, rentada de mans, distància social i que ara més amb aquestes festes de nadalenques hem d'intentar complir i amb més reiteració per a aquestes trobades familiars en petit comitè, tal com he dit, que ens trobarem. Per altra banda, i amb el tema de medi ambient, ja hem comentat que en breu es farà la campanya per la bonificació de la taxa de recollida d'escombraries, ja s'està preparant el document, aquest document s'haurà de sol·licitar a l'Ajuntament, amb el pas que ja es comunicarà lògicament aquestes publicacions, i que servirà perquè la gent faci aquesta utilització de la deixalleria a Vilafranca, tot per millorar i poder aconseguir aquesta bonificació i també miqueta perquè el tema d'incivisme del nostre municipi també varia molt i que la gent és consciència que la deixalleria la tenim per alguna cosa i que cal portar les deixalles a aquesta deixalleria perquè es faci un bon ús i tinguem els carrers nets. Per la resta, desitjar-vos a tots unes bones festes dintre d'aquesta dificultat d'aquest any i esperem que podem tindre un 2021 millor. Moltes gràcies i bona nit. Bé, molt bona nit. Hem acabat l'últim ple de l'any. Ha sigut un any, com ja s'ha pogut constatar, un any una mica complicat per tots.
La veritat és que mai, amb els anys que portem, jo en aquest cas com a alcalde i com a regidor i tot, és dels anys complicats que hem tingut, però entre tots hem tirat endavant i el que hem de fer és això. Ara esperar que el proper any, l'any que entra, l'any 21, sigui millor, a veure si amb la vacuna tot podem anar més bé i podem continuar fent les coses que interessen. Per part nostra, des del grup de Junts per la Granada, no volem res més que entre tots donar-los les gràcies pel comportament de tots que heu tingut durant aquest any tan difícil que hem tingut i també a la mainada sobretot perquè la veritat, la mainada i la gent gran són potser de les persones que han sentit més ells, uns per no poder sortir, els altres també, anar a la llar, anar a voltar, doncs això és molt difícil. Nosaltres estem molt contents i des del consistori, tal com s'ha dit també abans, donar les gràcies a tothom, tant als treballadors de l'Ajuntament, que també han estat al peu del canó, que alguna vegada ja es va dir, quan el temps de la primera vegada que es va tancar el municipi, el mes de març, que els treballadors de l'Ajuntament no van voler anar-se a casa i fer treball des de casa, sinó que van voler estar al peu del canó i fer efectiu tota la feina que feia falta per ajudar a tots els comunitants de la Granada. Ja repeteixo, per part nostra res més, donar-vos les gràcies a tots, continueu així i esperem que l'any proper, el 2021, sigui molt millor que aquest. Per part nostra, res més, bon Nadal, bones festes i que el proper any, repeteixo, sigui molt millor que aquest.